del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, perquè fa uns quants dies, Jordi, et demanen que posis al front d'aquest organisme. Com va anar això? Sí, aquesta és una institució formada per més de 300 ajuntaments, també a les 4 diputacions, l'àrea metropolitana i la Federació i l'Associació de Municipis de Catalunya, i és una institució de consens polític perquè hi ha tots els partits polítics representats, el PSC, Esquerra, Junts, els Comuns, la CUP i candidatures independents, i llavors entre tots els municipis que formen part d'aquest fons s'escull la presidència i la junta directiva. Va en funció dels resultats i en aquest cas la presidència, aquest mandat corresponia al Partit dels Socialistes de Catalunya i vaig rebre la proposta que va ser ratificada per unanimitat després a l'hora d'escollir la Junta a l'assemblea que vam fer fa 3 setmanes. La Junta la vas escollir tu? No, la Junta ve donada... Una pregunta enverinada aquesta, perquè he vist la foto i m'ha semblat que hi havia paritat i he pensat, mira, anem bé. Sí, el tema paritari, evidentment, aquest és un dels criteris, però després cada formació política escull quins són els seus representants entre els ajuntaments que són socis i també entre els ajuntaments que fan més aportacions en l'àmbit de la cooperació internacional i la solidaritat. He vist també que el que us dediqueu és, doncs, en aquests moments ajudar el Marroc pel tema del terratrèmol, conflictes bèl·lics, com per exemple la guerra de Gaza, suposo que a Ucraïna també, l'emergència climàtica, però explica'ns una miqueta a veure què feu i també quins fons compteu, clar. Sí, hi ha dos tipus d'actuacions. Faràs un tip de viatjar, ara. El meu objectiu és viatjar més dins de Catalunya, amb les comunitats locals, amb les entitats que es dediquen a la cooperació, que no pas als països on treballem. Això, des de l'àmbit tècnic, sí que ho poden fer més, però jo sí que vull fer una feina més de donar a conèixer el fons dins de Catalunya. A més, obrim el mandat del 40è aniversari d'aquesta institució, va néixer l'any 86, per tant és un mandat especial, i aconseguir que dins de Catalunya es conegui molt més el fons, tots els projectes que fa i sobretot estar en contacte amb les comunitats, aquelles persones de països que estem ajudant i que han vingut a viure aquí, o aquelles entitats que treballen en projectes de cooperació. Tenim 5 milions d'euros de pressupost. El fons, a grans trets, perquè tothom ens entengui, és l'eina que tenen els ajuntaments de Catalunya per fer possible polítiques de cooperació internacional i solidaritat. Per un ajuntament és molt complex poder fer projectes d'aquests a països estrangers, en aquest cas els països del sud global, que és on treballem, des de l'Amèrica Central, Amèrica Llatina, fins a l'Àfrica, fins al Pròxim Orient o Euràsia, doncs és la manera que els ajuntaments tenen de fer projectes, juntament amb les entitats de cada municipi, que es dediquen a aquest àmbit, no? Llavors es fa la proposta, el fons la valida i el fons aporta tota la seva capacitació tècnica i tot el seu coneixement d'aquests gairebé 40 anys de trajectòria per fer-los possible. I llavors hi ha en marxa en aquests moments una 60ena de projectes de manera simultània en tots aquest sud global que he anomenat, i després aquesta és una via de treball i l'altra via són les campanyes d'emergència per situacions no previstes, ja sigui un desastre natural, ja sigui un conflicte bèl·lic, com per exemple el cas de la guerra d'Ucraïna. Vam fer una campanya i vam recollir dels ajuntaments catalans i també de la ciutadania que volgués fer aportacions un total de 700.000 euros que s'ha treballat en projectes a Ucraïna, com per exemple el suport psicològic a infants víctimes de la guerra, en aquest cas en Pallassos Sense Fronteres, o també l'acompanyament a les dones víctimes de violència masclista que havien de ser refugiades, i això es treballava, per exemple, a Polònia. Una altra campanya d'emergència ha estat la del terratrèmol del Marroc. De moment ja hem recollit més de 300.000 euros dels ajuntaments i de la ciutadania que ha volgut fer aportacions, i s'està treballant en projectes. El fons normalment actua més en la post-emergència que no pas en l'emergència pròpiament dit, no? En projectes més de mitjà i llarg termini. I ara, evidentment, l'altre tema candent, el conflicte que ha esclatat a la Franja de Gaza, també obrirem d'aquí molt poc una campanya per també, quan s'obrin corredors humanitaris, poder fer projectes sobre el terreny i capitalitzar tota aquesta solidaritat de Catalunya amb Gaza, amb el Marroc, amb Ucraïna o amb tantes altres parts del món, països empobrits que necessiten d'aquests projectes de cooperació. Països empobrits ja sigui per condicions climàtiques, i això anirà més cada vegada, ja sigui per un conflicte bèl·lic o ja sigui per una situació de pobresa general. I, no sé, vosaltres, Navarcles, si teniu tractes amb el fons? Sí, en principi estem adherits. Sou socis, no? Sí. Els ajuntaments catalans, en principi l'ideal és que compleixin el 0,7, que és una demanda que hi va haver d'entitats d'aquest àmbit a nivell estatal.
i es demana que totes les administracions, Estat, Generalitat, Ajuntaments, compleixin amb una aportació del 0,7 dels seus ingressos corrents per a aquest tipus de polítiques. És un altre dels objectius del mandat, aconseguir que els diferents ajuntaments i sobretot les administracions superiors compleixin amb aquest 0,7%, que és l'ideal marcat. Abans que t'ho pregunti el Marià, ho pregunto jo. Avui et prenc la pregunta. Aquests diners segur que arriben? Què volies preguntar? Arriben aquí, han d'arribar, sí. No, és que sí, volia dir... sí, és veritat. Sí. Però també hi ha una altra cosa. Ara t'he despistat. Espera, que contesti això primer. Sí. Els diners arriben? Sí, evidentment, són diners públics i s'ha d'anar amb molta cura a l'hora del seu tracte. I primer, els projectes estan validats i auditats pels tècnics del Fons Català de Cooperació, que tenen una experiència enorme. A més, cada tècnic controla una d'aquestes zones on nosaltres actuem. Tenim també una oficina a Costa Rica i una altra oficina al Senegal per fer precisament aquest control sobre el terreny dels diferents projectes, i el contacte sempre es fa amb un ajuntament o amb una entitat d'aquest país. Després ha d'estar justificat que tot el que s'havia previst dins la subvenció es compleix i que serveix realment per allò que s'havia volgut, però el control és absolutament estricte, tant des d'aquí, des de la seu central a Barcelona, com des d'aquestes dues seus que tenim tant a l'Àfrica com a l'Amèrica Central, amb una persona treballadora del fons que s'encarrega de fer el seguiment sobre el terreny d'aquests projectes i que els recursos destinats a cooperació i solidaritat realment siguin per cooperació i solidaritat. Ja d'allò. Englobeu les ONGs? No, les ONGs treballen per una altra via. Nosaltres som institució pública que treballem per aquells projectes de caràcter públic impulsats per l'administració pública, ajuntaments, àrea metropolitana, diputacions, que vulguin fer en l'àmbit de la cooperació internacional. Sí que podem col·laborar, per exemple, en projectes concrets, com amb Pallassos Sense Fronteres, aquest projecte a Ucraïna, o amb una altra ONG que puguem treballar en un altre país per projectes concrets, però el fons té una vida pròpia i un dinamisme propi i una iniciativa pròpia. Vosaltres no us poseu ni a favor dels uns ni a favor dels altres quan hi ha un conflicte bèl·lic, vull dir que sou totalment neutrals i aneu a ajudar la població. Sempre de les víctimes. Clar. Evidentment no volem que hi hagi conflictes bèl·lics, i els conflictes bèl·lics algú els inicia, però això en tot cas ho han de fer els governs amb la seva diplomàcia i els seus ministeris d'afers exteriors. Nosaltres ens centrem, sempre posem el focus en les víctimes. Ara en el conflicte de Gaza el que estem demanant és un alto al foc perquè es puguin obrir corredors humanitaris i per poder ajudar les víctimes. Nosaltres el focus el posem en la població que pateix aquests conflictes. I tu com vas entrar de president ja coneixies el fons, sabies com funcionava o t'hi has hagut de posar i dir a veure on m'he posat? A mi la cooperació internacional sempre m'ha tret, i la política internacional sempre m'ha tret saber què és el que passa en diferents punts del món, no? Des de Nicaragua fins al Senegal amb els problemes que hi ha de la migració, Nicaragua amb els problemes que hi ha amb la dictadura i la manca de llibertats i molts exiliats, o el conflicte latent d'Israel i Palestina, que fa molts anys que dura, no? Per tant, aquest interès per la política internacional i pel que passa en aquells llocs del món on la ciutadania no viu tan bé o amb tantes llibertats com a Europa, doncs sempre m'ha interessat. L'Alfons sí que el coneixia, sé que la seva funció, i també com a regidor de l'Ajuntament d'Igualada. L'Ajuntament d'Igualada, per cert, és dels ajuntaments que compleix amb el 0,7, coneixia les diferents polítiques de cooperació. N'hi ha que no compleixen? N'hi ha que no. No els direm, tampoc. No els direm, però n'hi ha que no, i és un dels objectius que es pugui acompanyar-los a que ho puguin complir. Doncs sí, coneixia el paper del fons, però evidentment no tot l'engranatge, i una vegada dins veus que és un engranatge amb un equip de 20 persones que treballa a la seu central de Barcelona, amb aquestes dues delegacions a Costa Rica i a Senegal, i és un engranatge de persones que fa molts anys que treballen en aquest àmbit i que el coneixen àmpliament, i els projectes no s'acaben mai. Jo ja ho vaig dir el dia que vaig prendre possessió, que l'ideal seria que institucions com el fons deixessin d'existir o que no calgués que existissin, perquè voldria dir que hem arribat a tenir un món més just i amb més igualtat, o un món que fos el de la cançó Imagine de John Lennon, no? L'ideal seria viure en aquest món que plantejava John Lennon a la cançó Imagine. Però mentre això no passi, és necessari aquests projectes, aquests petits granets de sorra que a través de les comunitats locals de cada un d'aquests països s'aconsegueixen
petites millores. Segurament no es pot millorar tot, però de petita millora en petita millora segur que es construeix un món més just que no pas si no ho féssim. Escolta'm una cosa, i el teu càrrec a vegades no et fa sentir una certa impotència d'allò, de l'imatge del John Lennon? Com m'agradaria poder ajudar a tothom i no m'és possible, no? Sí, el que passa és que al final s'ha de ser pragmàtic, perquè si dius això és impossible solucionar-ho tot, Clar. al final et quedes immòbil, no? I el que s'ha de fer és intentar, en base a allò possible, doncs fer-ho. La política a vegades també és això, fer l'art del que és possible i sabent que segurament no aconseguiràs el 100% d'allò que et proposes, però moltes vegades si aconsegueixes un 70 o un 80 ja és un èxit. M'imagino que també els heu de conscienciar de que han de ser molt valents, perquè clar, que un governador o un alcalde d'un país determinat s'hagi d'enfrontar amb les lleis a unes empreses d'aquestes, dels cafetales, tela, de promoure la sindicació, i això podria ser lligat amb el que deies, promoure la sindicació en fàbriques d'un país de l'Amèrica Central, i hi ha persones d'aquell país impulsores d'aquest projecte que van ser assassinades. Clar. Sí. Vull dir, hi ha gent que s'hi juga la vida també a l'hora de reivindicar els seus drets, i nosaltres també els ajudem i els expliquem la manera de fer-ho, però quan hi ha un cop d'aquests te n'adones que no hi ha molta feina per fer en molts països del món. De fet, hi va haver el moviment de jesuïtes i també de capellans de Sud-amèrica que en van assassinar moltíssims perquè es van enfrontar amb aquest sistema. Sí, quan vols guanyar llibertats, vol dir que algú t'està prenent aquella llibertat. Sí, sí. I si hi ha qui no vol que li prenguis la llibertat per guanyar-la tu, i a vegades va a les males, i això és molt greu. Països de l'Àfrica que tenen recursos naturals bons i tal, i la gent té que sortir d'allà per venir-se aquí, perquè allà no... Però al Senegal, per exemple, que està arribant molta gent del Senegal a les Illes Canàries, hi ha una de les fronteres europees, en aquest cas frontera espanyola, també un dels problemes que tenen és que s'autoritza la pesca per part de vaixells que venen d'Europa que van a prendre'ls el peix, perquè el govern local doncs, fa els seus negocis i fa els seus guanys, però qui ho rep és la població local. I si hi ha molta gent del Senegal que està migrant, ho veiem amb totes l'expoli de aquestes barques que recursos en arriben, aquests països també dona per un debat a part, També hauríem de pensar des d'Europa a vegades si estem fent tot el possible Al contrari. o per tenir peix al mercat estem traient-lo d'uns altres que era la seva subsistència absoluta. Hem d'acabar, perquè estem ja al temps. I les barques per anar a pescar les fan servir per anar a les Canàries. Això és una contrarietat absoluta. Jordi Quadras, un plaer que ens hagis acompanyat. Pere, Alba, Maria, gràcies per ser avui a la tertúlia. Demà hi tornem. Demà és el Dia Internacional del Flamenc. I tenim aquí l'Antonio El Remendao, que vindrà i ens en parlarà i ens comentarà el flamenc. Diu que té tocs de jazz. Diuen, vaja, tota una història al voltant del món del flamenc. En parlem demà. Adéu-siau.